Hola, bon dia. El meu nom és José Antonio Serenari i vaig a fer una mica una reflexió sobre el treball que em disposo a fer. Una vida sedentària sumada als mals hàbits d'alimentació donen com a resultat un factor de l'elevat del patir i obesitat. Si la causa no és genètica, té una solució a l'abast de les nostres mans. Canviar els hàbits alimenticis per una dieta equilibrada de proteïnes, carbohidrats i altres nutrients indispensables per al nostre cos, no picar entre hores, beure molt d'aigua i fer esport de manera moderada, etc. El tema de les indústries alimentàries, tot és pur negoci. Doncs els productes de menjar ràpid, rics en peixos i altres adulterants que contribueixen a l'obesitat són el que més sabia comercial ofereixen donant el seu abarrotat cost de producció. Són els productes estrelles en el súper i les indústries no ajuden a això. Decidir menjar-se i ens adonem que els productes naturals i per fer dieta tripliquen el preu. La majoria no podem tenir un poder adquisitiu suficient per poder permetre'ns el luxe de poder menjar-se amb garanties. Si toquem el tema de mirar els ingredients, ens adonem que la majoria de valors que queden reflectits en les taules de valors no són els reals, començant per el pes net i terminant per l'aportació nutricional. No succeeix en totes les marques, esclar, però sí en la majoria, i de molt conegudes. Això està demostrat per anàlisis a nivell particular que han fet algunes organitzacions i han fet públics els seus resultats. Si aprofundim una mica més, ens adonem que la majoria d'aliments porten adulterants. Adulterants químics i altres elements d'origen artificial que poden contribuir no solament a l'aparició de l'obesitat en el seu consum excessiu, sinó a altres malalties com el càncer. A nivell governamental, el coneixement d'aquesta situació està, malauradament, el capital que mou el consum comercial dels aliments potencialment de risc és superior a la demanda d'una dieta sana i equilibrada i generaria moltes pèrdues per les grans cadenes distribuïdores d'aliments al posar mesures. Mesures com un control rigorós dels adulterants i greixos als aliments, el seu tractament d'emmagatzematge, etc. Una mesura primordial seria promoure campanyes de consum de productes dietètics a cost de supermercat, introduir aquestes innovacions en les grans cadenes de restaurants, que no de fet s'ha fet amb la cèlebre cadena Frescuero, un bufet lliure solament d'aliments sans. La citada cadena va desaparèixer fa uns 5 anys, donat per la principal causa és el seu elevat preu i la poca conscienciació global a la societat per part de governs d'evitar un nivell de vida saludable.